i seguim molt de prop aquestes festes de Sant Antoni de Portmany i és Antònia Castelló. Bon dia, Antònia. Encara no ha començat la beneïda d'animals? Molt bon dia, Ainhoa, des d'Eivissa, des d'aquí, des del municipi de Sant Antoni de Portmany, on avui es celebra el dia del seu patró, el dia de Sant Antoni Abat, i estem en el centre de les beneïdes, on aquí el bisbe de les Pitiüses, Vicente Juan Segura, i la resta d'autoritats està efectuant ara les beneïdes de tots els propietaris de cans, de gats, de moixos, de ratolins, de pardals, que passen per aquí també per tenir la protecció durant tota la resta de l'any. Avui és el dia gran, avui de matí la festa ha començat a les 11:30 amb la tradicional missa aquí, que també l'ha oficiat el bisbe de les Pitiüses, Vicente Juan Segura, i després també s'ha fet la processó amb la imatge del sant de Sant Antoni Abat també per tots els carrers d'aquest municipi. Seguidament, a fer la colla de ball tradicional Brisa de Portmany els ha anat acompanyant amb la música i també ha fet una mica aquest espectacle que aquí també es tornarà a repetir, on ara aquí hi ha molta gent que està expectant per veure aquestes tradicionals beneïdes que són el plat fort d'aquí, de les festes de Sant Antoni de Portmany. Doncs avui és el dia gran, però de fet els habitants aquí, els ciutadans de Sant Antoni, ja fa dies que escalfen motors. De fet, ahir hi va haver una jornada amb molta música, amb jocs tradicionals, així com també gent que volia passar-s'ho bé. Com heu vist, la nit d'ahir va ser molt llarga. De fet, la torrada va durar fins a altes hores de la nit, així com la música, i també un dels plats forts va ser el grup eivissenc Estàtues de Sal, que va aprofitar també aquest moment per presentar el seu 5è disc, Un dia és un dia. Els actes de Sant Antoni, però, no s'acaben aquí. Avui, de fet, a les 6 de la tarda, aquí en el passeig Ses Fonts, una mica més cap a la dreta d'on ens trobem, a l'esquerra d'on ens trobem, hi haurà també una tarda de varietats, així com també música amb aires afrancesats, amb cancan, malabars, circ, una tarda per a tots els gustos. De fet, tots els actes de Sant Antoni es perllongaran encara fins ben entrat el mes de febrer, durant els caps de setmana sobretot.